L'exarquitecte municipal de Sant Josep, Antonio Huerta Briz, està imputat per la suposada comissió d'un total de 7 delictes. Entre d'ells, malversació, suborn i blanqueig de capital. També se l'investiga per ser el presumpte cap d'una trama de corrupció que durant anys va controlar l'urbanisme del municipi de Sant Josep. El detonant del cas va ser la denúncia del Col·legi d'Arquitectes, que sospitava que Huerta realitzava feines al municipi, tot i la incompatibilitat amb el seu càrrec d'arquitecte municipal. S'investiga també si executava aquests projectes a través de la societat de la seva nora, Pilar Fernández. En el transcurs de l'operació Pitiusa, que continua oberta, Huerta va passar 5 mesos i 11 dies privat de llibertat. El passat març, l'Audiència Provincial va dictar un auto en què estimava el recurs presentat per la defensa de l'exarquitecte i va poder eludir la presó pagant una fiança de 100.000 euros. Des de llavors, no pot abandonar l'illa sense una autorització judicial.